parella, no moltes, fa 30 anys, però des que es va començar a treballar, no només des d'associacions com Trenca o des del Departament d'Agricultura i Medi Ambient, amb aquest pla de conservació n'hi han començat a haver moltes. A Lleida s'ha aconseguit que es quedin tot l'any. És una au migratòria, però a Lleida s'hi queden tot l'any més de 300 I els parelles. aiguamolls de l'Empordà també teníem aquella història que se'n recorden, la Guita, que fa un temps fins i tot se'n va fer un recordatori, sí? Als aiguamolls de l'Empordà també s'ha fet una feina molt dura, fins i tot que hi tornés a haver. Jo recordo quan era petita a la plaça dels Pagesos de Lleida, potser quan jo era molt petita, de pensar, ui, ara que hi ha unes cigonyes que es queden tot l'any, això no ho havíem vist mai, i la gent anava allà a fer fotografies, era molt curiós. Malgrat tot s'ha de fer una feina també per, si n'hi ha de cigonyes, mantenir-les, però alhora també per altres tipus d'ocells també treballar per la repoblació, per mantenir aquestes espècies. Això es fa en molts centres, per exemple, als aiguamolls, però també al centre de Vallcalent, de recuperació de fauna autòctona de Vallcalent a Lleida, es fan feines. Si arriben animals ferits com les aus que veieu ara, algunes tenen un final feliç, perquè les acaben curant i acaba passant el que veureu tot seguit. Molt bé, que els tornarem a alliberar, no? Sí, senyora? Moltes gràcies, Cori, per estar amb nosaltres. Retornar la llibertat a un animal salvatge és de les coses... Retornar la llibertat a un animal salvatge és de les coses més gratificants que hi ha. Avui recuperaran la llibertat diverses aus que han estat durant molts mesos al Centre de Recuperació de Vallcalent, a Lleida, després d'haver estat ferides. César, aquests 3 esplugabous tan preciosos que tenim i que en breus minuts veuran la llibertat, per què estaven al centre, per què van arribar ferits? 2 d'aquests animals provenen d'una intoxicació. O sigui, són animals que, com acostumen a menjar rosegadors, acaben depredant sobre rosegadors intoxicats, possiblement per raticida. És una cosa que desgraciadament passa molt, eh? Sí. Mireu que preciosos que són, quins ulls que tenen. I ara jo noto la seva respiració i el seu cor a 100. O sigui que alliberem-los ràpid perquè ara deu d'estar pensant que ens el menjarem alguna cosa pitjor. Xiquets, que diuen a Lleida, un moment. Ara és un moment... Atenció, atenció! És un moment especial, eh? Després de tot un procés de l'hospital, tornen a ser lliures. César, aquest animal... Sí? No està en perill, afortunadament, però ho podria estar perquè té molts perills a Catalunya. De fet, aquest ho va patir en primera persona. Exactament, o sigui, són animals que normalment tenen els problemes de les col·lisions amb vehicles, les electrocucions i moltes vegades inclús també els enverinaments. Aquest en concret? Aquest en concret va ser un cop de cotxe. M'està mirant fixament, mireu quins ulls. El puc deixar? 1, 2... Apa, noi! Mireu què tenim aquí dintre. Ai! Una cigonya blanca preciosa. Una no, 3. Mireu que bonica que és, eh? El bec vermell, taronja, aquests ulls... Imagineu-vos que aquest animal demà, o d'aquí un mes, en vez d'estar aquí, a Pons, marxa a França. I la veuen els francesos. El que farien és trucar-nos i dir-nos, escolta, aquella cigonya que va trasbaguar ella, l'hem vist aquí. O sigui, que aquestes 3 senyoretes o senyors, que no sé si són mascles o femelles, a partir d'ara seran lliures i podran reproduir-se i començarà el cicle. Doncs anem a veure-ho, no?